Criar a joc lent, l'art d'acompanyar sense pressa, un podcast de l'Ilmon per a famílies que vulguin mirar la infància amb uns altres ulls, perquè jugant aprenem a viure. Hola, què tal? Benvinguda a aquest primer capítol de Criar a joc lent. M'emociona profundament que siguis aquí. Soc l'Ainoa, la directora i creadora de l'Ilmon. I no sé ben bé com has arribat, però si estàs escoltant això, potser tu també notes que alguna cosa no acaba d'encaixar amb el ritme frenètic del món i amb allò que el teu cor necessita per criar. Potser notes que tot va massa ràpid, que les coses urgents no deixen espai a les coses importants i que sovint criar amb calma, amb consciència i amb presència sembla més aviat un luxe o una contradicció, segons com. El sistema no t'acompanya. No us acompanya, vaja. No ens acompanya, a ningú. Jo mateixa ho estic vivint aquests dies amb l'adaptació i3 de la meva filla. Així que he decidit crear aquest podcast com un espai per tu i per mi, per recordar-nos allò que és realment essencial i per qüestionar-nos tot el que hem après. Per entendre el joc com un llenguatge i com una manera de viure i de connectar entre nosaltres i per donar-nos el permís de criar a poc a poc. Perquè criar no és produir, és acompanyar, és sostenir, és viure, però sobretot, és jugar. Aquí reflexionarem en profunditat sobre tot això i ens acompanyarem, caminarem juntes per aquest camí, compartirem una mirada diferent, més amable, cap a la infància i les seves necessitats. Sense judicis, sense sentir-nos culpables, perquè aquí totes fem el que bonament podem. Ja veus que sóc transparent, reflexiva, observadora, inconformista. M'agrada analitzar i intentar canviar tot allò que no em sembla correcte, ni just, ni sa. Així que, m'acompanyes? Va, comencem. El món va ràpid i la infància va lenta. I fa temps que vivim en un món que aplaudeix la productivitat, la immediatesa i els resultats. I cada cop sembla que va més. Però la infància no entén del concepte pressa. Ens mostra el costat més humà i simple de la societat. Pràcticament ens mostra cada dia per què som aquí. Vaja, jo ho veig amb la meva filla. Està centrada en l'aquí i l'ara. La infància necessita repetició, calma, temps per avorrir-se i per explorar. Simplement necessita ser i gaudir del que és essencial. I què passa quan forcem els nostres fills i les nostres filles perquè ens segueixin el ritme? Quan els empenyem a córrer, a aprendre abans d'hora, a complir objectius que no han demanat? Doncs tot es tensa. Es fa més difícil, oi? La infància no comprèn els rellotges. El seu cos i la seva ment van al ritme de la curiositat, de l'emoció del joc. I quan els posem pressa constantment per arribar, per rendir, per portar-se bé, per adaptar-se i per créixer, es posen en guàrdia. Desconnecten. Intenten accelerar per encaixar en un ritme que no els pertany i perden la seguretat per avançar. Aquest bloqueig es veu a simple vista. El desenvolupament infantil necessita temps. Temps per observar una formiga, per notar la sorra de la platja, per sentir els ocells, per connectar amb l'aquí i l'ara. Però també temps per repetir 1000 vegades un joc i fins i tot temps per no fer res. Perquè amb aquest no fer també estan aprenent a ser. Anar de pressa tota l'estona els fa pagar un preu molt elevat. Per exemple, dificultats per concentrar-se, per regular les emocions o fins i tot per dormir bé. També poca tolerància a la frustració, falta de joc real i de moviment lliure. I a vegades un vincle dèbil, perquè criar de pressa no permet una presència realment sana. I nosaltres com a adultes també paguem un preu molt alt. Ens sentim esgotades, irritables, culpables de no arribar. Sentim que perdem el creixement dels nostres fills i les nostres filles, que deixem de veure com es senten, com aprenen a ser, perquè realment anem amb el pilot automàtic. La infància viu lentament i està bé que sigui així i com a societat ens hi hauríem de fixar i n'hauríem d'aprendre més. Jo crec que hauríem d'aprendre a baixar el ritme, a anar més lents i més lentes i segurament tots ens sentiríem millor així, realment. Però és veritat que acompanyar un ritme lent requereix coratge, consciència i temps. I sovint tens la sensació de nedar contracorrent, ja que el sistema i l'entorn de seguida et tornen com a absorbir cap a la rapidesa i la productivitat sense que gairebé ni te n'adonis. Criar lentament té un preu que no tothom està disposat a pagar. I sovint és el judici extern el que t'enfonsa. Vas a contracorrent, ets massa tova, necessiten disciplina, això no és realista. D'altres vegades és el judici intern el que et rosega com per dins. La culpa de no fer més, el dubte constant, de no arribar. Al final, criar lentament és escollir presència sobre rendiment. I això, a vegades, pot implicar renunciar a certs estàndards. Però també pot implicar uns guanys. Una connexió més profunda, una salut mental més estable, un vincle i una connexió més real entre vosaltres. Sí, és més difícil, ho sé. Però des del fons del meu cor també sento que és més humà. Escollir criar des de la calma és una decisió profundament valenta.
Moltes vegades aquesta decisió també ve acompanyada de soledat, de judicis i de preguntes externes que no necessites. Haver de sentir que potser ho hauries de fer com els altres és una mica cansat, no? Per exemple, preguntes com no va a la guarderia encara? Has de posar-li més límits? Deixa-la plorar, que no passa res. No li estàs creant cap trauma. No creus que és una mica gran per continuar jugant així? És molt cansat, és esgotador. És curiós que els judicis apareixen quan decideixes posar fre i aturar-te, quan prioritzes el joc lliure davant de les extraescolars, quan acompanyes les emocions sense càstigs ni amenaces, quan poses consciència a l'ambient, al vincle i al ritme intern. No té cap sentit, no? Vivim en una societat que corre i que no posa la infància al centre. I la infància no sap ni vol córrer. Criar a joc lent no només implica acompanyar els fills i les filles amb presència i respecte. També suposa aguantar la mirada dels altres, defensar el teu instint, dubtar i, malgrat tot, continuar. El preu emocional que pagues el pots notar en forma de culpa, de pes, de dubtes, d'inseguretat, i el preu social en forma d'incomprensió o de falta de tribu. Per això és importantíssim que no ho facis sola. La idea de crear aquest podcast és poder parlar de tot això sense filtres i sense embuts, sense sentir que nedes a contracorrent, que no estàs sola, que hi ha més gent que pensa com tu. I ara potser et preguntaràs, i on és la importància del joc en tot això? Doncs mira, deixa'm dir-te que el joc és la base de tot. Els nens i les nenes es relacionen, pensen i entenen el món a través del joc. I aquí ve la gran pregunta. Deixem prou temps pel joc? A l'escola, a casa, a la tarda, als caps de setmana? En deixem prou de temps? Entre aprenentatges forçats, extraescolars, deures, agendes plenes, caps de setmana farcits de plans, realment queda espai perquè els petits i les petites juguin? Realment els hi deixem aquest espai? Són reflexions, I ara et llenço unes quantes preguntes més que em faig tot sovint. Juguem nosaltres? Quan ho fem? Amb què i per què? El joc no és un premi ni un parèntesi d'allò que importa. Més aviat és allò que importa. A través del joc, els nens i les nenes aprenen, processen emocions, comprenen el món. Jugar és viure, imaginar i assajar. El joc no és que es perdi amb l'edat, és que l'anem oblidant, l'anem com enterrant. Però ho fem nosaltres o és el sistema que ens acompanya a enterrar-lo? I si ens preguntéssim també a vegades, quan vam deixar de jugar? I per què? Si ens fem totes aquestes preguntes que t'estic llançant, potser descobriríem coses que no sabíem que havíem deixat de fer, ni per què les havíem deixat de fer, ni quan les havíem deixat de fer. En realitat, moltes vegades allò que ens impulsa, la necessitat d'omplir agendes, no té a veure amb ells i amb elles, sinó que té a veure amb les nostres pròpies inquietuds d'adults. Tenim por a que no s'adaptin. Tenim desig de donar-los tot el que nosaltres no vam tenir. Tenim la pressió de que s'aprofitin de cada minut del dia i tenim la culpa de no ser presents durant tot el dia. Ho entenc. Jo també he estat aquí i he pensat totes aquestes coses i m'he fet totes aquestes preguntes. Però un dia em vaig adonar realment que la meva filla estava més serena, més relaxada i més tranquil·la quan li donava el que realment necessitava. Espai, temps, presència i una mirada conscient envers el joc. El problema és que moltes vegades nosaltres els adults observem el joc amb condescendència, com si fos alguna cosa de nens, sense importància, sense sentit. Però realment el joc és profundament seriós. És vital, és revolucionari. Imagina criar sabent que el joc és una forma vàlida d'aprenentatge, que el moviment, les rialles, l'exploració són coneixements, que no cal ensenyar tantes coses si sabem sostenir el joc. I aquest podcast va d'això, de reaprendre, de recordar, de tornar a connectar amb el joc, de mirar el joc no com a oci, sinó com a essència, i de poder acompanyar els nostres fills i les nostres filles a créixer i a ser a través del joc. Va, et llenço una altra pregunta. Recordes quina va ser l'última vegada que vas jugar de veritat? I no em refereixo a un joc de taula o fer un trencaclosques amb els teus fills una tarda de diumenge. Em refereixo a jugar de veritat, sense rellotge, sense expectatives i sense finalitat. Quina va ser? Jo sovint quan em faig aquesta pregunta m'adono que hi va haver un moment, no sé exactament quan, que vaig deixar de jugar. I que em vaig tornar productiva, responsable, eficient. Sense voler em vaig anar com allunyant d'allò que era profundament meu, no? Que era com la meva essència i la meva manera de ser. Al final, jugar és una manera de ser al món. És una manera d'explorar, d'inventar, de riure sense por al ridícul, de provar i fallar i tornar a provar. I de sobte créixer es va convertir en tot el contrari. En voler-ho fer tot bé a la primera, tot a temps, tot amb resultats. Caram,
Quin canvi més car, oi? Ara mateix tinc la sort que la meva filla em recorda cada dia què és jugar de veritat i li estic profundament agraïda. El més bonic és que quan jo jugo amb ella, quan hi soc present i em deixo portar sense mòbils, ni pantalles ni rellotges, quan realment estem construint un castell de coixins al menjador o saltem bassals, no sóc només la seva mare. Al final, torno a ser jo també. Connecto altra vegada amb l'essència del joc, de viure, del moment, de viure l'aquí i l'ara, i em permeto realment jugar i connectar amb ella i amb mi mateixa i amb el moment present. Torno a mirar el món i em torno a mirar a mi amb aquella mirada lluminosa que porta el joc. I llavors ho comprenc. El joc no és només cosa de nens i nenes, és una manera de viure. En un món que corre, que exigeix, que ho mesura i ho classifica tot, al final escollir el joc és un acte de rebeldia amable. Una manera de dir, som aquí, junts, sense pressa i amb alegria. Per això no vull que la meva filla deixi de jugar ni als 6, ni als 10, ni als 40. No li vull tallar les ales. Vull que el joc l'acompanyi sempre, perquè el joc porta l'optimisme agafat de la mà. I la vida va d'això, no? Jugar permet moure't, encara que sembli que estàs perdent. Encara que les coses no surtin com esperaves. Sempre pots continuar jugant. Perquè al final no es tracta de guanyar o de perdre, sinó de jugar. I l'actitud amb què juguem ho canvia tot. Si a tu també t'ha passat que alguna vegada t'has sentit lluny del joc i et descobreixes seriosa, cansada, sense espai per gaudir, vull que sàpigues que no estàs sola. A mi també em passa. A vegades encara em perdo. Però estic aprenent a tornar, a connectar amb la meva pròpia manera de jugar i amb la de la meva filla. I espero, amb aquest podcast, poder-te ajudar a connectar amb la teva i amb la del teu fill o la de la teva filla. Moltes gràcies per ser aquí, de veritat. I si això que has escoltat et ressona, si t'ha fet pensar o si t'ha donat una mica d'oxigen, et convido a compartir-ho amb qui vulguis i a continuar escoltant tot el que vindrà. I si en algun moment d'aquest llarg camí de criar i jugar sents que necessites una mica de suport personalitzat, et convido també a visitar la meva web, lilmon.com, on hi trobaràs totes les meves assessories i les diferents maneres amb les quals et puc acompanyar. Ens veiem molt aviat amb el següent capítol en aquest viatge de joc, criança i vincle des d'una mirada més conscient. I recorda sempre, sempre, sempre que jugant aprenem a viure.